Falta només unes hores, Dani, per viure aquí a l'estadi de Somoix un dels partits més decisius de la temporada. S'atraca el final de Lliga i el Mallorca necessita guanyar avui si no vol encarar aquest darrer tram en posicions de descens, ja que ara mateix és just a la frontera de la salvació. Per tant, es necessita guanyar com a mínim els tres partits que resten aquí a casa, el primer d'ells avui hora baixa a les 7 contra el Tenerife de Pep Lluís Martí. Comença a respirar-se tensió aquí a l'estadi de Somoix, tot i que com veus en imatges, les cares dels jugadors avui de matí a la concentració no ho reflectien gaire. La principal novetat d'aquesta convocatòria de Fernando Vázquez és que tornen Joan Oriol i Damià després de complir els partits respectius de sanció. També ho fa Timon Bellenreuter, ja recuperat de la lesió a l'espatlla. En canvi, Fernando Vázquez ha deixat fora sorprenentment a Manuel Arana per decisió tècnica després que l'andalús hagi estat titular les darreres 5 jornades. Junt al sevillà també ha quedat descartat Kassim, Coro i Tomeu Nadal. En definitiva, el Mallorca necessita sumar avui els 3 punts per començar a empènyer a escalar posicions a la classificació i no començar a nedar contracorrent. Ha estat una setmana de tensió, intercanvis d'opinions i cara llargues, però des del Mallorca han volgut enviar un missatge d'unitat hores abans de jugar el partit més important de la temporada. La mostra la varen tenir ahir. El conseller delegat va voler animar els jugadors abans del partit davant el Tenerife. Salutació afectuosa en la plantilla i converses amb més d'un futbolista. De bon dematí, Molango havia demanat el suport de l'afició amb aquests missatges a les xarxes socials. Vázquez també va rebre el suport del seu cap en una setmana en què s'ha parlat i molt del futur del tècnic en cas d'una nova derrota. En qualsevol cas, Vázquez va voler deixar clar que l'ambient és bo i que no pensa en una destitució. Yo empiezo y acabo. Pero no, esa sensación, no, os digo en serio, no la tuve nunca. Si alguien me quiere enfrentar con Ortuño, es que está muy equivocado, es que es falso. Yo me llevo muy bien con Ortuño. Está enchufada, está bien y está animada. Yo les pido el apoyo a la afición del Mallorca, que lo necesitamos para que el año que viene seguir en segunda división, que nos ayuden. El conseller delegat, el director esportiu Miquel Àngel Nadal, l'ambaixador del club Ivan Campo, l'exjugador Vicente Ngonga, ahir hi va haver overbooking a Somoix. Veurem si la unitat mostrada es tradueix en una victòria avui davant el Tenerife. Martí consiguió arrancar del fondo de la clasificación, lo lleva hacia arriba y es un equipo que juega muy bien. Es un equipo que es agradable de ver, técnicamente buenos jugadores. Avui sabrem si Vázquez i el Mallorca han recuperat el pols i el somriure. Veiem que el Mallorca juga la salvació contra un equip que precisament dirigeix un mallorquí, el Tenerife de Pep Lluís Martí, que just fa un any es retirava en aquest mateix estadi i que avui cercarà els 3 punts, ja que intentaran assolir col·locar-se dins posicions de play-off. Pep Lluís Martí va anunciar el seu adeu del Real Mallorca el 28 de maig del 2015. Així el varen acomiadar els seus companys aquell dia. Quan estàs en el teu club, en el que de petit has vist com creixia, com eres un aficionat més, doncs és diferent. Ha estat molts anys defensant aquesta camiseta i defensant els meus colors. L'etern capità mallorquinista deixava el club després de 3 etapes. 8 temporades va vestir la camiseta de l'equip de la seva terra. El novembre del 2015, 6 mesos més tard, va firmar pel Tenerife, aquesta vegada però com a entrenador. És la seva primera experiència a la banqueta d'un club professional i de moment la cosa funciona. Martí va agafar els tinerfeins en posició de descens i ara mateix els té a 5 punts del play-off descens a primera divisió. Avui torna a casa seva en un partit que serà especial. Está claro, ¿no? Volver a casa, por decirlo de alguna manera, ¿no? Pues siempre va a ser diferente, ¿no? El poder visitar ese estadio con toda mi familia allí y con toda la gente, pues siempre es diferente, siempre es especial. Això sí, Martí té ben clar quin és l'objectiu avui cap vespre. Al final no deja de ser un partido de fútbol entre Tenerife y Mallorca, donde verdaderamente lo importante es que el Tenerife consiga los 3 puntos para seguir soñando, ¿no? con el reto que nos hemos marcado. Sigui quin sigui el resultat del partit, Pep Lluís Martí seguirà sent un dels emblemes del mallorquinisme i qui sap si algun dia tornarà a casa seva.
Per tant, serà una rebaixa de retrobaments, però principalment de necessitat, sobretot per al Mallorca. Ja ho sabeu, necessita sumar els 3 punts si vol aconseguir l'objectiu de mantenir-se una temporada més a segona divisió.